Sí. 5, 4, 3, 2, 1... Gas. 60. Dalt al rasant, 45. I esquerra 6, 55. I esquerra 6, 55. I esquerra 5, 45. I esquerra 5, 20. Dreta 4, 40. Dreta 4, 40. I dreta 4, bona, 60. I dreta 4, més esquerra 5, 35. Esquerra 5, 35. Esquerra 5, 15. Esquerra 5, 15. I esquerra 5, 60. I dreta 3, ràpida, 40. Dreta 5, 60. I dreta 6, més esquerra 5, 25. I esquerra 3, tard, més dreta 5, 60. Dreta 5 pel mig, 45. I esquerra 6, 60. Esquerra 6, 60. Dreta 4, ràpida, 60. Dreta 5, 15. Esquerra 4 pel mig. Dalt al rasant, dreta 8, 40. I dreta 4, ràpida, 105. Esquerra 4, ràpida, 70. Esquerra 4, ràpida, 70. I esquerra 7, 70. I dreta 4, molt llarga, ràpida, 65. Molt llarga. 65. Esquerra 4. Per dreta 3, en cruza 25. En cruza 25. Esquerra 2, 20. Dreta 4, 20. I dreta 3, bona, 20. Dreta 6, llarga. Més dreta 5, 45. I esquerra 5, 70. Dalt al rasant, dreta 7, 55. I esquerra 5, 25. Esquerra 5 pel mig, dreta 7, 85. Esquerra 6, 20. I dreta 5, llarga, 35. Esquerra 5, més dreta 4, ràpida. Més dreta 4, ràpida. Més esquerra 5, 60. Dreta 5, 105. Al fondo, esquerra 5, 50. Esquerra 5, 50. I dreta 5, llarga, 50. I dreta 5, més esquerra 6, 50. Bé, bé. Rasant pel mig, dreta 8, 70. Dreta 6, 35. I esquerra 5, 80. No. Molt bé. Dalt al rasant, esquerra 5, 45. Esquerra 5, 45. I esquerra 5, 60. Dreta 5, bona. Més esquerra 6. Més dreta 6. Més esquerra 7, 50. I dreta 5, bona, 65. Esquerra 5, 45. I esquerra 5, més dreta 6, llarga. Més dreta 6, llarga, 105. 105. Esquerra 6, te l'has de creure, 85. I esquerra 6, 60. I frena molt, dreta 4, molt llarga. Dreta 4, molt llarga. Més dreta 5.
més dreta 7, 65. I esquerra 4, no matar-lo. Esquerra 4, no matar-lo. I a fondo fins la xicane. Bé, bé, a fondo fins la xicane. I xicane, ataca, esquerra, dreta, esquerra. Esquerra, dreta, esquerra. ...60, dreta 6 llarga, més dreta 7, més esquerra 7, 55, ojo frenar, xicane, ojo frenar, xicane. Dreta 6 entre els pals, 65. I esquerra 6, més dreta 5, resant pel mig 65. I esquerra 5, a fondo 100. Dreta 6, 65. 6, 65 i esquerra 6, 75. I frenar molt per esquerra 4, 60. Bé. 60. I dreta 4, 35. Esquerra 4, bona 20. 4, bona 20. I dreta 5, molt llarga fins al cruce, molt llarga fins al cruce, en dreta 3. El cruce en dreta 3. 55. Esquerra 5, 65. I esquerra 5 llarga, 50. 5 llarga, 50. I dreta 4, ràpida, més esquerra 4, bona. Esquerra 4, bona, 55. I esquerra 4, bona, més dreta 3, bona, 15. I esquerra 4, bona, 60. 60. I dreta 4, més esquerra 5, bona. Més dreta 5. Més esquerra 5, 35. I esquerra 6, bona, 25. I esquerra 5, 30. I dreta 3, 50. Dreta 3, 50. Dreta 6 pel mig, 40. Pel mig, 40. I dreta 8 per esquerra 2, 55. Molt bé, i esquerra 6. Esquerra 6, 55. I esquerra 6, 55. Haurem fet un temps com abans, eh? Sí, noi. Hola. Buenas. Bueno, col·leccionem.